Nosaltres el que fem ara és connectar en directe a la plaça major de la nostra ciutat. Justament estem a la porta de la Concatedral de Santa Maria i tenim l'oportunitat de parlar amb Elias Vilarroig, ell és el president de la Reial Confraria de la Mare de Déu de Lledó, però de sorpresa, a més, més acompanyat, no, Elias? Molt bon dia. Mire, va, bon dia. Sí, bueno, vinc acompanyat de la presidenta, de les camareres, María Sebastià. Hola, Minerva. Bueno, molt bon dia a tots ja en el dia important, 4 de maig, un moment emotiu, Elias, el que anem a viure ara mateix, però com ha sigut organitzar aquests actes de la Mare de Déu ja de Lledó en total normalitat? Passem pas de la pandèmia, la deixem enrere. Com han sigut totes aquestes jornades emotives de cara a la nostra patrona i els homenatges que ha professat el poble de Castelló? Bueno, con mucha ilusión, tirando mano un poco a todo lo que es la documentación que obra en poder de la propia cofradía también, el no haber podido tener la experiencia durante estos dos últimos años, el poder haber realizado lo que son celebraciones en situaciones normales y ordinarias y demás. Pero bueno, somos un buen equipo, los que formamos parte de la Junta de Gobierno de la Cofradía de Lledó, mucha ayuda, muchísimo trabajo, muchas horas, mucha dedicación. Y el objetivo, desde luego, pues bueno, era intentar volver a la normalidad, poder tener unas celebraciones en condiciones, que la gente pudiera disfrutarlos, que los fieles pudieran de alguna manera poder otra vez acercarse a la Virgen, disfrutar de lo que es ese acercamiento que podría tener la Virgen a hombros de los barreros y bueno, creemos que el resultado ha sido bastante aceptable, bastante aceptable. Com esteu esperant l'acte que celebrem avui a la Concatedral de Santa Maria i sobretot en què consistís? Perquè hi ha gent que ens està veient ara des de punts distints de la província de Castelló i que tal vegada desconega aquest acte del Magnificat de la Mare de Déu de Lledó. Es un acto de celebración del aniversario, 98 años desde que se coronó a la Virgen, ya en el año 1924. El inicio de lo que es este acto será con el volteo de las campanas y el disparo de 98 carcasas, recordando pues bueno, lo que es esa efeméride. Y será una procesión interior dentro de lo que es el propio templo, presidida por el señor obispo. Y a partir de ahí, pues bueno, lo que es una celebración ordinaria para este acto. En principio no es una Eucaristía como tal, habrá parlamentos y a partir de ahí será una sorpresa para todos, lo que vayan a decir, no lo sé. Ah, bueno, sorpresa que sí, seguirán en directo es nuestros telespectadores, sí, sí. Correcto. Sí, sí, és el que està comentant Elias. L'acte és... Se fa una xicoteta provessó per dins de la iglesia, però, clar, el més impactant sempre és el dispar de les carcasses, en aquest cas, de les 98, que conmemoren que avui fa 98 anys que se va coronar la Mare de Déu com a patrona de Castelló. Entonces, se li va coronar efectivament i, bueno, pues, és l'efemèrides que tots els anys, pues, celebrem. En aquest cas, per exemple, tal com ha caigut el calendari, pues, és el dia que tanque les festes en honor a la Mare de Déu de Lledó. Encara queden, Elias, alguns actes pendents, no?, de cara a les properes dues jornades. El dissabte, si no m'equivoque, s'obri aquesta exposició de dibuixos dels xiquets i, a més, de cara ja a final de mes, un acte també emotiu per als xiquets i xiquetes després de la missa de diumenge, el dia 28, si no recordo malament de cap. Bueno, será una celebración dedicada a los niños, donde participarán lo que son los niños. Lo del concurso de dibujo ya se celebró el sábado antes de las fiestas, realmente se arrancó un poco las fiestas con ese concurso de dibujos, y la entrega de premios se hizo justo después del pregonet, conforme finalizó lo que es el pregonet. En lugar de en el ayuntamiento, pues bueno, tuvimos la oportunidad de poderlo hacer en el claustro de aquí de Santa María, y lo que queda es eso, la misa la misa para los niños, misa infantil, y luego también lo que sería el Rosario de las Antorchas. Con eso ya rematamos lo que es el tema de las fiestas. Com a presidenta de les camareres de la Mare de Déu, María, quin és el vostre paper i, sobretot, com esteu i com heu viscut aquests moments tan emotius de tindre que estar velant per la imatge de la patrona, per arreglar-la, vestir-la, desvestir-la, perquè hi ha molta gent que potser desconegui el vostre paper dins de la confraria. Sí, claro, lògicament el nostre paper és principalment això, l'ornato i tant de la Mare de Déu, cuidar del seu ropero, de les seues joies,
també col·laborar en que la Basílica estigui també preparada per aquests dies de festa, però des de luego després, pues, lògicament, junt amb els nostres companys de la Junta de Govern, estem en totes les comissions. Les comissions d'esta cofradia són mixtes, d'homes i dones, i tots col·laborem en la preparació, execució i tot el que és el portar al fi tots els actes que se programen des de la mateixa cofradia. Per tant, és la nostra tasca principal, però des de luego també col·laborem en tota la resta de coses que fa la cofradia. Estem en el 98 aniversari. Minerva, me sabe mal cortarte, sí. Lo que pasa... Teniu que marxar dins Minerva, de la disculpa, concatedral. Me sabe mal cortarte. Lo que pasa que... Sí, porque si nosotros no empezará, así que tenemos que sacar a la Virgen todavía, llevarla al altar y a partir de ahí es cuando ya empezará pues, todo el acto. Vos Los dicem, más, bueno, lo podrán ver en directo. Molt bé, pues vos deixem a tots vostès, també als companys que es fiquen al puesto idóneo per a esta retransmissió. Moltíssimes gràcies per els minuts i parlarem després de que acaben les festes ja tranquil·lament així a plató. Vos convides dos, gràcies.